que passava una hora i mitja, doncs així, es qüestionant les coses. Cadascú és responsable del que aprèn. Cadascú és responsable. Entonces, cuando tú empiezas a practicar lo que el curso dice, empiezas a entender lo que el curso propone y empiezas a comprobar los resultados. No es la única forma. ¿Y si allò que anomenem el món real no fos tan real com pensem? Aquestes preguntes és... Bueno, benvinguts de nou, no? M'agradaria, ja que som els que som, que ens diguéssim... Jo potser no me'n recordaré i potser tampoc no us en recordarem, però potser que ens diguem el nom, no? I així és com ens donem també una mica d'importància, que no sé si és la paraula adequada. Anna? Carmen? Carmen? Montse? Berta? Berta? Maribel? Teresa? Teresa? Dolors? Iton? Iton? Marta, Tomàs Xevi. I Xevi. Bueno. Ai, mil disculpes i gràcies per l'ajuda. A veure, us he posat aquí la caràtula i la contraportada del llibre, entre altres coses perquè quan em vaig plantejar fer la contraportada, doncs també la vaig voler fer diferent, no? Perquè una de les feines, després parlarem una mica del que és el coaching, no? Però una de les coses que promociona o que fomenta el coaching és justament fer les coses d'una manera diferent. És una cosa que us animo que practiqueu, perquè si no, si sempre fem les coses de la mateixa manera, sempre aconseguim els mateixos resultats. Llavors, a vegades, fent petits canvis, podem aconseguir canvis petits, grans o mitjans al nostre dia a dia. Llavors, bàsicament, al llibre, ja ho anirem, parlarem una miqueta, però del que parlem és que el llenguatge és una eina gratuïta, és una eina que tenim tots, i a vegades, jo no sé vosaltres, però jo me n'he oblidat moltes vegades. Llavors el llenguatge suma i ens ajuda en el nostre dia a dia. Jo com dic, suma i multiplica, no? Llavors, ja que tenim aquesta eina que és gratuïta i que està al nostre abast, doncs coi, fem-la servir. Tant per tant, no? I abans de començar, jo us preguntaria... De 0 a 10, quan creieu que el vostre llenguatge és positiu? I m'agradaria que us ho apuntéssiu. Així, abans de començar... Jo parlaré, però també us demanaré coses, i també fareu coses, perquè serà una xerrada una mica dinàmica. Perquè jo aquí podria explicar moltes coses, però... Tant per tant que també us emporteu vosaltres alguna experiència, que d'això ja en parlarem, no? Perquè hi ha el coneixement, hi ha l'experiència i hi ha la saviesa. Si ho unim tot, doncs és molt més xulo. Vinga, el teniu? Ho heu apuntat? Demana i se't concedirà. És important escriure, perquè és una manera de fer conscient tota aquesta part inconscient que tenim al nostre cervell. Llavors, moltes vegades pensem, però queda aquí a l'aire. Llavors, és una manera de baixar aquests castells que tenim a l'aire, a l'escriure, és una manera de fer-lo conscient, justament. Tenim apuntat, o més o menys ho tenim? Sí? Vale, és per vosaltres. Això és una truita perquè quan en català no queda tan bé, això és una foto feta a casa, En català no queda tan bé el títol
d'aquest taller, però quan faig el taller de 3 o 4 hores, i el feia en castellà, fora de Catalunya, era com dar-li la volta a la tortilla. Llavors vaig pensar, calla, pues això, tens coses a casa per fer això, no? Vull dir que és, a vegades amb les coses que tenim, al nostre entorn, és fer-nos la vida una mica més fàcil i per tant una mica més positiva també. Segur que tots teniu coses per fer-ho. Us vull explicar una miqueta l'origen del llibre, perquè em va donar per escriure un llibre de llenguatge positiu, no, justament. Jo sóc de Manresa, estic a Girona des del setembre, i llavors a Manresa vam fundar una associació de coaching amb dos socis més. I pensant, fa 4 anys i pico, a veure què podíem fer per promocionar l'associació, pues a mi se'm va ocórrer la idea de dir, ostres, com que som associació, podem posar una paradeta el dia de Sant Jordi i vendre els dos llibres que tenien els meus socis. Jo no tenia llibre, però la idea em va sortir a mi, no? I vaig pensar, i així en broma vaig dir, ostres, doncs potser dic que em posi jo a escriure un llibre també, no? Dic, perquè tant per tant, ja que tindrem una paradeta, dic, pues potser que també aprofitem la idea. Però va quedar allà. I sí que és cert que un mes abans de Sant Jordi, jo ja havia fet algun taller sobre això, un mes abans de Sant Jordi vaig dir, queda un mes, vull llibre. I en un mes em vaig posar a fer el llibre. Com que ja tenia tota la informació que havia buscat abans i que ho tenia tot, pràcticament tot, doncs va ser relativament fàcil. Moltes vegades la gent explica, no, és que jo per fer un llibre m'he estat molt temps. Doncs jo en aquest cas no, perquè potser el temps el vaig dedicar abans a investigar i a fer coses, no? Oi, espera, passem aquí. Bueno, aquí una miqueta el que ha comentat la Cristina, no? A el que em dedico ara. Nenos és aquest projecte que fem amb el nen, el que fem és promoure el talent, no? I tinc tot un reguitzell de disciplines. Aquest llibre és un resum de moltes de les formacions, de moltes de les xerrades, de moltes de les converses que he tingut amb molta gent, no? Simplement jo l'explico des de la meva experiència. El que jo us digui, us ho podeu creure o no us ho podeu creure, i el que us animo és que ho experimenteu, perquè és l'única manera de saber si us funciona, i que ho practiqueu, i ho practiqueu una mica amb el temps. És a dir, no val dir, no, és que ho he provat 2 dies, o ho he provat 2 mesos i no em funciona. Les coses ja sabeu que s'han de provar i ser perseverants, no? Abans de res, com que si més no sé d'algú que ha de marxar d'hora, us vull fer un regal i voldria que agaféssiu. A fora potser també trobes algo, però fer regals també és una manera de fer la vida més positiva, no? Gràcies. De res. Sí, sí, és per vosaltres. Sí. Xutxes no. Xutxes no, que no són sanes, diuen. Però estan guai pegar. Estan guai pegar. Quina toca. Oi, mira, aquest el tenim penjar aquí a la sala. I potser alguna d'aquestes, la frase que us ha tocat, diuen que les casualitats no existeixen, no? Tot, són frases que, del llibre, a mi les frases m'agraden moltíssim. Normalment les presentacions les faig amb frases i amb fotos, però aquesta vegada em sembla que de frase només n'he posat una i he posat moltes fotos. Llavors les frases he pensat, doncs les frases els hi regalaré a ells. Possiblement aquesta frase us ressoni d'alguna manera cadascú, o no, cadascú sabrà. Ui, la Carmen ja se n'ha anat, no me ah, clar, quan estava al darrere ja no m'he donat compte. A qui creieu que li pot anar bé el llenguatge positiu? A tothom. I per què ens pot anar bé el llenguatge positiu? A part de que ens pot anar bé per tothom, quines fortaleses o quines capacitats o actituds ens pot ajudar a desenvolupar? Ja us he dit que us faria... Millorar la comunicació. Millorar la...
¿Qué más? Més confiança. Més confiança. Clar, quan tu parles positiu, ets la primera beneficiada, perquè surt a través teu, per tant, tot el que tu dones. Pensem que som energia i les paraules ressonen en el nostre cos. Llavors, quan estem parlant amb paraules negatives, tot i que ara allò del tema positiu i negatiu tinc una mica de... pel tema del dualisme, però quan parlem des de la negativitat o des de les poques ganes de fer, des del cansanci, és a dir, quan parlem de negatiu no vol dir que només diguem coses que estan malament, és a dir, el nostre estat físic també diu molt de nosaltres i de la nostra manera de parlar. Val? Pensem que ara ho veurem amb la següent foto. El llenguatge és el vestit del pensament. Llavors, s'ha parlat moltes vegades de què era primer, si el pensament o l'emoció. Tot passa en mil·lèsimes de segon. Els últims estudis diuen que el que és primer és el pensament. Llavors, clar, pensem i automàticament ens surt algo per explicar aquest pensament, aquesta emoció, aquesta sensació que tenim, no? Llavors, el llenguatge ens pot ajudar molt a posar neutralitat, perdó, a posar neutralitat en aquestes coses que ens estem dient, perquè el que ens està passant potser no ho podem canviar, possiblement no ho puguem ni canviar, però sí que la nostra actitud i la manera amb la que ens enfrontem a aquest repte ens pot ajudar molt. I el llenguatge és una de les coses més fàcils per fer-ho. Llavors veurem també una gràfica. Hem comentat que ens afecta en primera persona, absorbim les paraules i afecta l'entorn. És a dir, tal com jo parlo, també pot afectar el nostre entorn. Si jo us dic, per exemple, la paraula llavor, les paraules poden ser llavors o darts, quan tirem. Si jo tiro llavors, se suposa que quan tirem llavors, per què és? Per sembrar. Per sembrar, per créixer, per recollir. Llavors, hem d'anar molt al tanto de què estem sembrant, perquè en funció del que sembrem ens vindrà la collita. Llavors, aquesta collita es pot veure afectada per inclemències del temps, perquè fa fred quan no toca, perquè fa sol quan no toca, perquè cau pedra, perquè neva, però nosaltres, si ens mantenim amb una actitud més o menys neutra, ens serà molt més fàcil poder combatre aquestes tempestes, no? Aquests temporals, aquestes calamarsades i totes aquestes coses. Llavors, hem de tenir en compte, jo parlo de les paraules i per mi són molt importants, però en comunicació és molt divertit i interessant que les paraules en si només tenen la importància, és la meva sòcia. Benvinguda. Les paraules en la comunicació només tenen la importància d'un 7%, és a dir, quan nosaltres volem comunicar un missatge, les paraules en si només són el 7% d'aquesta comunicació. Per tant, tinguem, tot i que sembla que és un percentatge petit, té molta força en el nostre parlar. És cert que les paraules és un 7%, però llavors hi ha el to i el nostre cos, la nostra corporalitat, la que també acompanya aquestes paraules. Llavors, si jo estic així i dic, no, és que estic supercontenta, és que m'ha passat, és que avui he tingut un dia, uau, genial. El meu missatge és positiu, en paraules, però és positiu. Llavors, segurament tots us heu donat compte moltes vegades que esteu parlant amb algú i us està dient alguna cosa que veieu que no quadra, no quadra la lletra amb la música. Vull dir, a mi m'ha passat això, suposo que a tots us passa, no? Llavors, és important detectar aquest no quadre, no? Perquè el millor de paraula t'estan dient una cosa, però veus... Llavors, normalment el que mana és el cos, perquè el cos no enganya. Hi ha estudis que diuen que utilitzem unes 300 paraules només. Jo quan ho vaig llegir vaig pensar, i només no utilitzo 300?
La veritat és que m'agradaria formar part d'un estudi d'aquests o m'agradaria saber les bases d'aquest estudi, no? Perquè quan a mi em va sobtar, perquè dius, només parlo amb 300 paraules, llavors hauria de ser molt fàcil canviar el nostre llenguatge, canviar el meu llenguatge. I en canvi, no és tan fàcil com m'agradaria, perquè tot i que estic entrenant-me des de fa molt temps, jo segueixo caient també en moltes coses. Diuen que els que escriuen, els que es dediquen a una vida així una mica més de paraules, se'n van a les 3.000, em sembla que és. Però tinguem en compte... Sí, ho tinc aquí apuntat, sí. Els escriptors posa que unes 3.000. Per tant, si només n'utilitzem unes 300 i tenim en compte que la llengua castellana, perquè a l'estudi érem llengua castellana, hi ha unes 283.000 paraules. Vol dir que només n'utilitzem un 0,10%. Clar, a mi em sorprèn, però per una altra banda també penso, ostres, que guai, no? Pues només canviant 300 paraules ja ho hauria de tenir més fàcil, no? Sí, i a lo millor sí, a lo millor amb 150 faríem, no? també podria ser això. Llavors, tinguem en compte que relacionat amb el que hem dit dels pensaments abans, no? I amb aquestes paraules, els pensaments són pensaments, no són veritats absolutes. I això és molt important, perquè a vegades... M'agradaria que les frases que us han anat sortint, que són del llibre, si veieu que en algun moment la que us ha sortit té alguna cosa a veure amb el que estem parlant, doncs m'agradaria que la compartíssiu amb la resta i així formeu part del llibre també. I això us ho deia perquè hi havia una frase del pensament, però bueno, ara se m'ha anat. Ja tornarà. Ja, com hem dit abans, res és casual, no? Tinguem en compte això, els pensaments no són veritats absolutes i els podem canviar. I una manera de canviar-los doncs, pot ser dient-nos coses diferents, perquè clar, quan entrem en un pensament que ens debilita o que ens fa... quan estem en una situació xunga, no? Que digui, o estàs trista, o estàs cansada, o estàs tipa, o estàs estressada, o... Clar, aquest pensament que genera, evidentment, no ens ajuda. El vocabulari que anem a darrere tampoc ens ajuda. I ara us vull passar... Veurem també algun vídeo. Aquest corria últimament. A veure si trobo aquí... Sí. Ai. A veure, anirem amb el ratolí.
Això tindria una mica a veure amb el que hem comentat abans de què estem donant, no? Si no ens agrada el que estem rebent, hem de vigilar què estem donant, no? Aquí aquest nen no té sabates, no, veu unes sabates superllustroses i superguapes que li poden anar genials als seus peus, i què posa per davant de lo que ell necessita? Què creieu que està posant per davant? És aquest donar i rebre, no? Que a vegades potser ens fixem molt en el que no estem rebent, però no som conscients del que estem donant. Que seria aquest efecte boomerang, no? Aquí el teniu. No us el tiraré, perquè aquí l'efecte boomerang, a més us podria fer una mica de mal, perquè és de fusta, és... Però són aquestes paraules llavor o aquestes paraules d'art, no? Que estem llançant al món, que després ens tornen. Siguem molt conscients d'això. Algú s'anima a dir la nota que s'ha posat amb lo de en quant a ser positius? Mira, el Xevi. Un 4. Un 4. Sempre diuen que dic massa el no per davant. Jo dic, espera. Bueno, un no i un espera, espera, no? Bé, Adrià. Algú més s'anima? Un 6. Un 6? Després hi tornarem a veure com podem anar millorant això, no? Aquí que... Bueno, us he parlat que, entre altres coses, em dedico al tema del coaching, no? I us vull... M'agradaria que us passaré un... No és un vídeo, és per sentir. M'agradaria que tanquéssiu els ulls, i a part de que per mi és una definició, són unes paraules que defineixen molt bé el que és el coaching, però per mi defineixen molt bé el que és qualsevol relació que puguis tenir amb qui sigui, amb els teus fills, amb els teus companys de feina, amb la teva parella, amb qui sigui. Llavors m'agradaria que féssiu un parell de respiracions profundes. I us deixeu sentir. Sin asfixiarme. Quiero que me animes sin empujarme. Perdón. Quiero que me sostengas sin hacerte cargo de mí. Quiero que me protejas sin mentiras. Quiero que te acerques sin invadirme. Quiero que conozcas las cosas mías que más te disgusten, que las aceptes y no pretendas cambiarlas. Quiero que sepas que hoy podés contar conmigo sin condiciones. Què us han semblat aquestes paraules? M'agradaria fer una pluja de paraules, més que pluja d'idees, pluja de paraules, no? Quines paraules traieu d'aquesta relació? Que podria ser, doncs, del coaching entre
entre el client i el coach o entre qualsevol relació? Respecte. Respecte. Escoltar. Escoltar. Pau. Pau. Acceptar. Acceptar. Gran verb. Permetre. Aprendre. Alguna altra paraula? Us ve? Deixar llibertat. Amor incondicional. Doncs una miqueta tot això també és el coaching, no? I són coses que funcionen en qualsevol relació i en una relació de coaching. Sí que és cert que en una relació de coaching hi ha tot això que heu dit, però el coach, a través de preguntes, de tant en tant sí que fa alguna empanteta o alguna patadeta perquè el client s'atreveixi a fer coses, no? Perquè si no, a vegades ens podem quedar en aquesta zona de confort, o sofà, que li dic jo, i la conec molt bé perquè hi he estat durant molt temps també al sofà, i no agrada. Vull dir, que siguis un... es parla de zona de confort, però no vol dir que estem en confort moltes vegades. Perquè al llibre ho explico que és com quan estàs veient la tele i has d'anar a fer un riu. A tots ens ha passat, o només m'ha passat a mi. Ens ha passat a tots, no? I estàs allà veient la tele, veient la peli, que t'agrada o no t'agrada, perquè igual és un tostón, però dius, ai, ara quina mandra, no aixecar-me, ara haver d'anar. Això us passa? Doncs en general són coses que també ens poden passar amb reptes que ens puguin passar en el nostre dia a dia, no? A la nostra vida. Llavors us animo a aixecar-vos del sofà, de tant en tant, anar a fer el riu i anar a fer el que correspongui. Llavors una miqueta el coach el que fa és acompanyar-te a fer aquestes petites accions, no? Petites o grans accions. Tampoc no pretenguem a vegades voler canviar totes les coses de cop, perquè llavors la nostra ment, us la presento, el nostre cervell, jo en tinc un d'aquests a dins, no sé si vosaltres el teniu. El teniu també? Sí? Bé, em sembla que tots el tenim més o menys igual, eh? Aquí em sembla que no hi ha diferència de gènere, diria. Sí? Hi ha una miqueta. Hi ha una miqueta, però no... Nosaltres el tenim més petit. Sí. Però potser el tenim més moldejable, o no? Aquestes diferències. Com podeu veure, si algú vol el cervell? No. Has dit no cal, el meu cervell no ha entès el no cal. Llavors, te la passo, perquè el meu cervell no entén la paraula no. Llavors, com que l'he tatxat, diu, he pensat, a ella li cal. Llavors, com veieu, aquí aquest és de joguina, no he dissecat a ningú, però vull dir, és moldejable, el nostre cervell pot canviar, que és la gran avantatge. I, bueno, bàsicament, acció, és el que diem d'acció. Anem a veure, a parlar més del llibre, i el llibre més està dividit, hi ha altres capítols, però hi ha tres parts molt importants, no? Que són 17 etapes, 10 pautes i 7 hàbits saludables. Veurem alguna etapa, veurem alguna pauta i algun hàbit saludable entre tots. I vaig posar etapes, a mi m'agrada, considero que tinc força sentit de l'humor, a vegades també tinc una ironia divertida, llavors quan explico les coses, a mi m'entren molt bé quan les llegeixo a través d'una frase, com les que us he donat abans, o a través de metàfores, a través de l'humor, no? Per mi és molt fàcil entrar. A vegades tinc grans aprenentatges a través d'aquest humor, no? Llavors vaig pensar, calla, hem de posar 17 punts o 17 parts. Doncs vaig pensar, a veure, doncs anem d'etapes, perquè d'etapes tothom hi ha anat. Jo he anat d'etapes diverses vegades. Heu anat d'etapes vosaltres? Sí? Llavors les tapes, l'avantatge que tenen és que són petitetes i si t'agraden, doncs te la menges i si no t'agrada, doncs la deixes i no et sap tan greu a vegades. I si vas amb gent a fer tapes,
pues cadascú va menjant i compartim entre tots, no? Llavors, jo en el llibre he posat unes 17 tapes, que són petits coneixements, que llavors el que li interessa ampliar més aquests coneixements, hi ha llibres extensos de totes aquestes tapes i més. Però sí que són d'una forma molt simple i molt pràctica, que és com a mi m'agrada funcionar. No m'agrada dir la paraula consell, però sí coses, com us he dit abans, no? Coses que a mi m'han funcionat des de la meva experiència. Llavors, el que us animo és a provar-les, simplement a provar-les. I les pautes sí que vaig pensar, bueno, ara hem de posar una altra paraula, vaig posar pautes i hàbits saludables, que és una cosa que està molt, molt en el nostre llenguatge i és algo, diguéssim, positiu, no? Quan parlem d'hàbits saludables tothom diu, uf, tot i que després aquests hàbits saludables solen requerir una mica d'esforç, ens fa mandra i diem que ho farem demà i no ens hi posem i totes aquestes coses, no? Però en general la paraula hàbit saludable dius, ui, això em pot anar bé, pot funcionar amb mi. Doncs anem a parlar de la primera etapa, que és la del ja ho sé. Aquesta és una actitud que jo he tingut també moltes vegades, que quan vas a una xerrada, vas a llegeixes un llibre, estàs tenint una conversa amb algun amic o amb algú que no és amic i resulta que el que t'està explicant, tu això ja ho saps, perquè tu això ja t'ha passat i ja vas de volta. Llavors què passa? Que si ens tanquem aquest coneixement, si ens diem aquestes paraules, són tres simples paraules, eh? Però si tu quan tens aquesta conversa dius, et dius ja ho sé, et pots perdre molt aprenentatge, molta informació i realment fer una escolta activa del que t'està volent comunicar aquesta persona, no? Llavors, jo us animo que quan aneu als llocs, encara que ja us sapigueu, encara que ja ho hagueu llegit, que aneu amb la ment oberta. A mi, per exemple, m'agrada repetir xerrades, a lo millor xerrades a les que ja he anat, o cursos, o fer la mateixa formació amb professionals diferents, perquè m'aporten eines diferents. I, per exemple, quan aneu, estic convençuda que això us ha passat alguna vegada, abans que hem parlat de fer les coses diferents, no? Quan hem parlat de la contraportada del llibre, si sempre aneu de casa a la feina pel mateix camí, sempre esteu veient el mateix. Però si un dia canvieu de camí, veureu coses diferents. Llavors una miqueta és aquest ja ho sé, no? De dir, vale, jo ja ho sé el que em trobaré. Però és que fins i tot fent el mateix trajecte pots veure coses diferents. Perquè amb el que us estava dient ara estem fent trajectes diferents, per tant segur que veurem coses diferents. Però per exemple, heu vist la mateixa pel·lícula diverses vegades? Heu vist coses que potser la primera vegada no vau veure? Jo per exemple vaig amb un 4x4, no? L'alçada a la que vas amb un 4x4 o amb un cotxe normal és diferent. Per tant, jo al principi, quan anava al 4x4, feia el mateix camí i veia coses totalment diferents, perquè em canvia la perspectiva. Llavors és molt important adonar-nos d'aquests petits canvis, no? I aquesta perspectiva perquè ens pot donar molta obertura. Una de les coses que també parlo amb el llibre és que jo us animo que feu petits canvis, ja us he anat dient, no? I per exemple, a nivell de quan tu voles, quan tu agafes un avió, el pilot de l'avió posa unes coordenades allà, a les maquinetes, al GPS que deuen tenir, deu ser un GPS superespecialitzat, no com el que tenim nosaltres. Llavors, si fem, jo què sé, si per exemple per anar de Barcelona, és l'exemple que jo vaig demanar, d'anar de Barcelona a Toronto, no? Canviem un grau la latitud o la longitud, perquè van per coordenades, en lloc d'arribar a Toronto, és a dir, aquest grau de diferència implica arribar 106 quilòmetres aproximadament al sud de Toronto. Llavors són aquests petits passos, és a dir, aquest grau us pot marcar una diferència molt gran i si aneu practicant i practicant, aquest grau us anirà donant més quilòmetres, més 106, més 106, més 106 i esteu ampliant el vostre radar, ja que estem amb el tema dels avions, no? Llavors, una de les frases, no sé si algú li ha sortit, hi ha una frase, algú li ha sortit una frase del Joe Dispenza?
A tu? La pots compartir, si us plau? El coneixement sense experiència és filosofia i l'experiència sense coneixement és ignorància. La interacció entre les dues genera saviesa. Val? Per tant, us animo a que practiqueu, perquè jo he anat a moltes formacions, m'expliquen el que sí, formacions, xerrades, i quan arribo agafo la carpeta i la poso allà que en tinc la tira. Llavors us animo que practiqueu les coses, siguin les que siguin, perquè us donaran aquesta saviesa, perquè si no estarem parlant des de... L'important és parlar des de l'experiència i experimentar-ho, perquè llavors això és el que ens dona la llibertat de poder escollir molt millor, que al fi i al cap és el que volem amb tot això. I la pregunta sobre aquest ja ho sé aniria relacionada també. Moltes vegades ens diem, sí, això ja ho sé, a mi això ja m'han explicat moltes vegades, però jo us demanaria, ho apliqueu? Perquè jo en sé moltes de coses, però us puc prometre que n'hi ha moltes que no aplico, també. Llavors aquesta és la reflexió, no?, que us vull llançar. Ser conscients de si realment apliquem tot aquest coneixement que tenim, perquè és el que ens donarà l'experiència i la saviesa. Una altra cosa molt interessant que tenim amb aquest cervell són les neurones. Tenim neurones aquí dins. I això serien dues neurones. Val? En tenim, que em sembla que ho tinc apuntat perquè són tantíssimes que no me'n recordo, 100.000 milions de neurones tenim, posades una al costat de l'altra, podríem caminar per sobre i anar des de Londres a Los Angeles. Ja veieu que m'agrada viatjar, per tant, molts dels exemples són en viatges. I sembla mentida que tot això pugui estar ficat aquí dins, perquè no crec jo que sigui gaire més gran que això, no? Perquè el cap tampoc no... Llavors, aquestes neurones estan connectades per un fil. I què passa? Tot el que nosaltres fem fins ara, o bueno, tot el que fem en pilot automàtic, heu sentit a parlar del pilot automàtic? També el tenen els avions, mira. És com quan el capità vol fer així i se'n vol anar a fer el cafè, no? Posen el pilot automàtic perquè està tot posat allà. Llavors, en pilot automàtic què passa? Parlem, actuem de la mateixa manera que portem actuant i parlant de sempre. Llavors, què estem fent? Reforçant aquest fil que uneix aquestes dues neurones. Llavors, això seria la sinapsis, no? Aquesta connexió que hi ha entre les neurones. Què farem? Doncs, si volem fer coses noves, hàbits nous, maneres de parlar noves, començarem i tindrem un fil molt petit, molt petit, molt petit. Però a mesura que anem practicant, aquest fil es anirà fent més gros, més gros, més gros, i anirem substituint aquesta, desapareixerà, i el nostre pilot automàtic serà aquest, a partir de molta pràctica i molta perseverança. Quants dies creieu que ens fan falta per canviar un hàbit? Segur que heu llegit moltes vegades sobre això. Diuen que 21. Diuen, no sé si és algun hàbit que tu hagis experimentat. Hi ha qui diu que són 21, hi ha qui diu que són 30, hi ha qui diu que són 40, hi ha estudis, els últims estudis diuen que són 66. Per mi l'important no són els dies en si. Per mi l'important és que ho vagis fent cada dia. I arriba un dia que no te'n dones compte i llavors ja estàs fent el fil gros amb això. I ja és tan gros que ja et surt automàticament. Llavors, anem a practicar, tant si és el llenguatge positiu com el que vulgueu practicar, i siguem perseverants, que és una de les grans, potser és una de les coses, a mi personalment la tinc per moltes coses i per d'altres coses em manca. Llavors, és algo que fa falta treballar, em fa falta treballar, no? Abans parlàvem us deia
tot i que les paraules només les és a dir, la importància de les paraules en la comunicació són d'un 7%, per mi és molt més fàcil canviar les paraules que no canviar els sentiments o canviar la meva essència, no? Aquí parla del jo soc, el verb que aprenen els nens primerament, el primer verb que aprenen, és el verb ser. I el verb ser és el que ens dona aquesta identitat, aquesta essència que tenim, no? I a tot li volem posar jo soc, o soc valent, o soc tonto, o ets. Acostumem a etiquetar força. Llavors, aquesta essència, a mesura que ens la van repetint, això va formant part de nosaltres, no? Llavors, és molt més fàcil canviar les paraules que no pas canviar els sentiments i canviar aquesta identitat. Per mi és una cosa que anem practicant amb les paraules i anem tirant amunt i anem tirant amunt. Perquè canviar d'un dia per l'altre, si tu ets, no sé, si tu et consideres que ets un desastre, si et consideres que ets un desagraït, si et consideres que ets un pessimista, el que sigui, d'un dia per l'altre difícilment podrem dir, ah, ja està. O potser sí que és molt fàcil. No ho sé jo. A mi personalment no m'és fàcil. No sé si a vosaltres us és fàcil o no. Us és fàcil? No. Llavors, tenint en compte que només fem servir potser 300 paraules, que sabem que quan ens matxaquem amb aquestes paraules, jo normalment si em dic coses negatives o coses lletges, jo el que faig és em vaig fent petita. Per tant, funciona. Doncs coi, donant-li la volta i en lloc de dir-me aquestes coses lletges, doncs vaig a dir-me coses que m'animin, que em reforcin, per poder veure les coses d'una altra manera. Si a mesura, si tu et van dient repetidament des d'aquests petit que ets un desordenat, que ets tonto, al final què t'acabes creient tu? Llavors, aquesta etapa és la del ser i la de l'estar, no? Jo us proposo que en lloc de fer servir tant el ser, fem servir una mica més a l'estar, no?, per aquestes situacions. I en lloc de dir soc tonto, què podríem dir? Per exemple. Estic tonto. Però estar tonto no és el mateix que ser tonto. Val? Perquè ser tonto és algo que ja va amb mi. En canvi, estic tonto, és diferent. No és el mateix dir ets un desordenat i t'ho van dient, o dir és que tens l'habitació desordenada. O és que ets un... No, ja seria el mateix. Tens l'habitació desordenada. Llavors, tinguem cura d'aquestes paraules, perquè són molt importants. I abans hem parlat... Algú ha dit alguna cosa de la del no? Que sí, algú ha dit... Sí, no cal, i per això jo te l'he llançat. El nostre cervell, aquest amic que tenim, pensa en imatges. Llavors, quan a vegades diem no cridis o no corris o no molestis, el meu cervell que s'està imaginant? Que l'altre està corrent, que l'altre... Llavors, què passa? Que com que ens imaginem això, ens costa molt... A veure, ara m'he liat una mica. El meu cervell, quan jo dic no corris, està veient una imatge d'algú corrent. Quan jo et dic, amb un nen petit li dic no corris, el nen que veu m'està dient que corri. Vale? La imatge que està veient el nen és de que corri, doncs ell va a córrer. No cridis. El meu cervell primer que s'està imaginant? Una imatge d'algú cridant. Llavors anem a estalviar temps i energia, i tant per tant diguem les coses d'una altra manera. El nostre cervell entén molt més les instruccions d'una manera directa. És a dir, en lloc de dir no corris, li pots dir doncs vés més a poc. Què podríem dir més? Va, ajudeu-me. Què podríem dir?
lectura. Quina altra cosa? Per mi a vegades és tot un repte canviar aquestes... Perquè ho tens tan, ho tinc tan interioritzat que automàticament, el que dèiem, eh? Què passa? Me'n vaig a el que fa anys i anys i anys que estic dient. Llavors, és important prendre consciència. Vull dir, em sembla que en aquesta sala només es parla de prendre consciència, d'una manera o d'una altra. Però sí que és cert que si volem avançar en el nostre dia a dia, sentir-nos més bé, sentir-nos més a gust amb nosaltres mateixos, prendre consciència és importantíssim. Sigui la disciplina que estem treballant. Llavors, prenguem consciència de les coses que diem i com les diem. I potser passarà un temps i seguirem dient les coses com les dèiem, no? Però al final un dia dius, ai, perquè a mi això m'ha passat, i segur que us ha passat a tots quan apreneu coses. Arriba un dia que de cop i volta dius, ai, avui ho he fet. I dius, uau. Llavors és importantíssim també celebrar-ho quan fem alguna cosa, quan aconseguim alguna cosa que per nosaltres és un èxit en aquell moment, no? Doncs celebrem-ho. I celebrar-ho pot ser anar a fer una cervesa, per dir alguna cosa que també es parla a vegades, però pot ser alguna cosa tan simple com fer-te un gesto tu de dir, uau, o fer-te, ostres, que bé, Mònica, o que bé si és algú que ho ha fet, si estàs ajudant amb algú, no? Estàs acompanyant amb algú, o són noves pautes que poseu a lo millor a casa, doncs quan veieu que algú de la família ho està aconseguint, doncs també donar aquest recolzament, perquè a tots ens agrada aquest recolzament. Penseu que la ment, tots teniu una vera? Tots teniu algun imant a la nevera? Eh? És una pregunta trampa. No, és una pregunta trampa, no és una pregunta trampa. Però és que sí. Penseu que la ment és un imant. Llavors, si ens focalitzem i ens centrem en les coses que volem pel nostre dia a dia, siguin les paraules, siguin el que siguin, allò ho va traient. És a dir, en aquest cas nosaltres faríem de nevera, faríem d'imant, i tot allò que estem expandint i relacionat amb el donar i rebre és el que ens anirà arribant. Vull dir, veieu, totes les peces es van, és com un puzzle, no? I una peça per si sola pot fer feina, però si anem intercalant les peces, al final podem completar el nostre propi puzzle. I aquesta és la gràcia de la vida. Aquesta és una altra de les pautes molt interessant. El sí, però bueno, o el sí, sí, però... Quan posem la paraula però, què estem fent? Dubtar. Alguna cosa més us acudeix? Que puguem estar fent? Negant el que estàs dient. Negant el que estàs dient. Siguem conscients, perquè aquesta paraula és el que esteu dient, anul·la tot el que hem dit abans. És a dir, jo puc dir, sí, sí, ets molt guapo, però vaja, vestit que portes avui. Amb què et quedes? Amb el vestit que portes avui, vamos, és horrorós. O sí, sí, aquest restaurant es menja molt bé, però són uns lents i uns maleducats. Tu amb què et quedes? Amb la segona part, no? Llavors, siguem molt conscients de quan utilitzem aquest però. És a dir, no vol dir que no es puguin utilitzar aquestes paraules, però sí que prenguem consciència de la seva utilització. Si vull donar importància a la moto gran, doncs evidentment el però l'hauré de posar amb la moto gran, perquè és el que quedarà al final. La moto blava és molt guai, però és que la grisa, jo em quedo amb la grisa, que és la grossa. Substituts per aplicar el però, podríem dir, en català podríem dir el malgrat o el tot i que,
es una manera de neutralizar o de suavizar. Y el però también es puede hacer servir, vull dir, a vegades tú estás donant un missatge y a tu te interesa puntualizar allò, pues llavors dius però, porque sabes que a nivel de d'aquest amic l'amic es quedarà amb lo que va darrere el però. Doncs, si l'hem d'utilitzar, utilitzem-lo al nostre favor, però no per enviar paraules d'art o frases d'art que ens poden marmar aquesta comunicació i aquesta relació. Una de les coses que sí que us animo molt a fer és a crear-vos un nou diccionari, ja que només en tenim 300, no, de paraules que fem servir, un nou diccionari. I prengueu consciència de les paraules que esteu fent servir fins ara i a veure de quina manera les podríem canviar. Per exemple, una de les paraules que m'agrada, i avui justament ha sortit a la classe que he fet abans, han parlat de preocupar-se. Pues, com que tenia el power a mà, dic, espereu-se. Han sortit dues coses, dic, espereu-se, dic, que després quan toqui jo vaig a buscar això, dic, ja ho aprofitem. El preocupar-se és com un balancí. Li vas donant voltes i voltes i voltes i més voltes. Però realment trobes una solució? Per exemple, la paraula que jo canviaria en lloc de preocupar-se és tan simple com treure-li el pre. Vale? I simplement ocupa't. Si és algo que ho pots canviar, doncs fes per canviar-ho. Depèn de tu, fes alguna cosa. No depèn de tu. Perquè ha sortit un verb molt important fa una estona, que és l'acceptar. Doncs acceptar aquesta situació. Parlar d'una manera positiva o aplicar aquesta positivitat a la teva vida, i ja us dic que ara amb la paraula positiva potser no seria la més, la que m'agradaria més com definir-ho, però encara no li he trobat ara el canvi. No és que siguis un happy flower, que dic jo, que vas per la vida, ai que bé, i és que a mi tot, no. Simplement és que ets capaç, perquè t'estàs entrenant a veure les coses d'una altra manera. I això només és possible si t'entrenes i ho fas un dia i un altre i un altre. En aquesta vida potser sí que hi ha coses que es poden aconseguir d'un dia per l'altre, sí, hi ha maneres, però diguéssim que el percentatge més alt de com s'aconsegueixen les coses és entrenant-te a fer-les, sigui les que siguin. Llavors, per exemple, anem a buscar on està... Paraules que podríem dir diferent. Víctima. O culpa. Per què la podríem canviar? Error? Va, animeu-vos-a. Responsabilitat. Si parlem de victimisme o parlem de culpa, quan hi ha una víctima hi ha un culpable. I si hi ha un culpable necessita un càstig. Això funciona així. Aquí i allà, en els dos mons. Val? Llavors, és ser responsables. Vull dir, m'ha passat a mi, és a dir, no té la culpa l'altre. Jo també tinc responsabilitat en el que sigui. Acceptar aquesta responsabilitat. Que moltes vegades volem xutar pilotes fora, no? Sempre és culpa de l'altre, sempre és que l'altre m'ha fet, és que l'altre no sé què, és que l'altre no sé quantos. I jo on quedo? Una paraula, per exemple, que també moltes vegades es diu, si estic sobrevivint. La sentiu o no la sentiu? Ja no us demano si la dieu o no la dieu, però simplement... Són paraules que estan en l'ambient. O estic morta, sí. Per exemple, amb el tema enfermetats, també és una paraula que m'agrada utilitzar. Normalment quan tu vas, quan et diagnostiquen una enfermetat, els malalts ens fem nostra aquesta enfermetat. I llavors què diem? Tinc no sé què, tinc no sé quantos, tinc
i anem repetint, i anem repetint. I això també va formant part d'aquesta nostra essència. Us animo que en lloc de dir el tenir, doncs, que us han donat un diagnòstic, doncs simplement és... És a dir, no deixaràs de tenir la malaltia. O sí, no ho sé. Però per mi és molt més neutre i m'ajuda més i em suma a la meva vida dir m'han diagnosticat això, a dir que ho tinc. Perquè si m'han diagnosticat, moltes vegades quan et passen coses, no tens problemes, i en el moment que et posen nom i cognom el que tens, dius, uf, ara ja sé el que tinc, puc buscar una solució. Però a mi m'ajuda, a mi canviar aquestes paraules m'obren portes i finestres. Puc veure coses, puc veure la vida d'una manera diferent. Puc veure les coses, seran les mateixes, és com jo m'enfronti a aquests reptes. Moltes vegades també només veiem les coses en blanc i negre. I que jo sàpiga, tenim un ventall de colors estupendo, que dic jo. Pues pintem aquesta vida. Hi ha alguna frase que anava de pintura, de pintar de rosa. Algú li ha tocat? Que algú la pinti per tu. Vull dir que si la nostra vida, les nostres situacions en aquest moment no ens agraden, fem alguna cosa, fem aquestes petites passes, aquest grau de diferència perquè ens pugui entrar el color a la nostra vida. Això seria donar ser actiu durant la teva vida. Sí, ser actiu. Ser, més que ser actiu, proactiu, que és una paraula... Normalment es parla més de la proactivitat, no? Que, per exemple, comparat amb, ja que surt la ser actiu, acceptar, per exemple, no és ser passiu. Vull dir això, és molt diferent. Es tracta de donar-li aquests nous significats a aquestes paraules, no? I tenir molt clar el que significa cada cosa. I l'acceptar és acceptar des de la ment i des del cor. I que aquest fil... És a dir, igual que serveix per les neurones, segur que hi ha un fil molt gros que va del cor al cap, i aquest fil també l'hem d'enfortir. Perquè si no, moltes vegades estem amb aquest dubte de ai, és que la ment em diu això, però és que el cap em diu l'altre. No, ai, la ment i el cor. Diuen, segueix la intuïció, i els altres et diuen, no, la raó. I dius, bueno, al final què faig, no? Cadascú tindrà les seves maneres. Però sí que és cert que si això estés més en concordància, potser ens seria més fàcil. I penso que potser una de les maneres de tenir aquesta concordància, doncs, és viure amb aquesta coherència, amb aquesta coherència. Coherència i congruència, no? De dir, bueno, doncs, si jo penso que jo tinc una sèrie de valors, el que no és normal és que després jo digui, no, jo vull pau, jo vull tranquil·litat, jo vull no sé quantos, i després aquest dematí m'ha passat una cosa xunga, i cridis, no, perquè això ens passa en el nostre dia a dia. Llavors és en aquests moments on podem aplicar aquesta saviesa que dèiem abans, no? I que potser en un moment donat sí que agafem i ens surt aquell pronto de dir uau, però l'important és que llavors aquest pronto es quedi amb nosaltres el menys temps possible, que és la gràcia d'aquesta vida, penso jo. Però ja us he dit que jo el que us digui no cal que us ho creieu, us animo que ho experimenteu, perquè serà la manera d'anar provant totes aquestes coses. I ara us faré treballar una miqueta, vale, perquè ja que hem vist... Si voleu repartir... Teniu boli tots? Jo he portat uns colors, però al final no n'he posat més dels que... Si teniu boli o teniu o voleu color... Moltes gràcies. M'agradaria, aquest d'aquí sou vosaltres, us podeu decorar una mica més bé, però com que jo no us coneixia encara, doncs clar, no us he pogut. Vols? No, ja teniu? Algú? Algú necessita
diuen que, segur que ho heu sentit moltes vegades, que som un mix, som un còctel de les 5 persones amb les que passem més temps a la nostra vida. Ho heu sentit a, n'heu sentit a parlar alguna vegada? Doncs és una altra reflexió. No va de persones aquest, però sí que us animo que penseu quines són les 5 persones amb les que passeu més temps, perquè d'aquestes persones us esteu nodrint i vosaltres esteu nodrint aquestes 5 persones. Llavors mireu quina relació, quina connexió, quin fil esteu creant també, a part d'entre les neurones, quin fil esteu creant entre aquestes persones. Però jo ara el que voldria és, de passat al llenguatge, a les paraules, m'agradaria que escrivíssiu, que penséssiu, quines són les 5 paraules que us dieu més sovint? A vosaltres mateixos, sí, o potser a l'entorn. La que sigui. I no té per què ser ni positiva, ni negativa, ni neutra, les que siguin. Vull dir, és una reflexió per vosaltres. És per aquest donar-nos a compte, no? Aquest darte cuenta en castellà, aquest prendre consciència. Quines 5 paraules em dic més sovint? Aquestes coletilles, aquestes coses que a vegades diem, com estic morta, que abans ha sortit, o que tu et dius sovint, ai que tonto que sóc, o a lo millor et dius, ai que guapa que sóc, no té per què ser... Eh? Sí, perquè com hem dit abans, el tema d'apuntar té la seva gràcia, perquè és una manera de donar-nos a compte també. A vegades, si només ho deixem en paraules, les paraules se les pot emportar el vent, diuen. Però també hi ha una frase per aquí que corria sobre les paraules, no sé si algú li ha tocat, una frase sobre les paraules que després la llegiré, si no. Que jo per aquí m'he quedat. Hi ha una... es diu com... se sent que les paraules se les emporta el vent. En canvi, aquí hi ha una frase que diu les paraules no se les emporta el vent, sinó que creen realitats. Busca paraules per ajudar i no per anul·lar. Està el llibre. Tu tens el llibre, Xevi. Totes les he tret del llibre. No he volgut fer extra. És una de les coses que vaig fer en lloc d'anar a sopar. Què, tenim aquestes 5 paraules? T'has quedat en blanc? Bueno, si no surten, no surten. Ja sortiran. T'ho emportes per... Sí, en català no queda tan bé, però per exemple en castellà, en una formació que fèiem, en lloc de dir deberes, dèiem los quereres. Perquè clar, ja que estem parlant positivament, clar, tu quan dius deberes, aquest sona. Obligacions, càrrecs, en canvi si és un querere, doncs ho fas més des del querer, no? És a dir, la teva predisposició a fer-ho segurament serà molt més gran que no pas si dius, ai, los deberes. Vull dir, totes aquestes petites coses que us poden anar ajudant a fer aquesta vida una mica més florida. Us han sortit algunes? Sí? Doncs les que no hagin sortit, després us animo que a casa en algun moment feu aquests quereres. Un petit... Això està aquí. No sé si l'heu vist, però jo cada vegada que el torno a veure aquest vídeo...
Algo ha cambiado, ¿no? Es un ejemplo muy simple, pero de cómo puede cambiar el que rebem de la gente. Tornem a lo mateix, ¿no? Sí, a lo que habíamos comentado antes. Siguem conscients del que estem donant, del que estem, de la comunicación que estem emetent, porque potser ens es muy fácil veure lo malament que em parla l'altre, lo que em crida aquest, lo que em diu l'altre, però potser jo també estic fent això mateix. Que jo parli, és a dir, que algú em parli malament, no vol dir que jo amb aquest algú li parli malament. Potser jo li estic parlant, t'ho estic dient a tu, però jo ho rebo de tu. No sempre donem i rebem de la mateixa font. Per tant, siguem conscients que si estem rebent, possiblement estem donant algo que tampoc. És allò de la lletra amb la música, no? El que dèiem abans. Mirem de que quadri el més possible aquesta lletra i aquesta música en tots els aspectes de la nostra vida. I l'última part, que seria la dels hàbits saludables. Quins creieu que podien ser hàbits saludables pel nostre dia a dia, per sentir-nos amb més força, amb més positivitat, amb més confiança, amb més fortalesa? Sortir i caminar. L'exercici, relacionar-te. Què més? Menjar bé. Pensar en positiu, estimar-se. Alguna cosa més? Descansar, importantíssim. Perquè és quan descansem, és quan l'amic es regenera. Si no, l'amic pot deixar de ser amic. I en el llibre parlo de 7 hàbits, però evidentment n'hi ha 50.000 i tots aquests que heu dit són importantíssims. Un dels que parlo és d'una rutina als matins. Quan us lleveu, què és el que feu? La primera mitja hora. Què feu habitualment la primera mitja hora? Estirar-te, uau! A veure un got d'aigua, rentar-se la cara, mitja hora de no permès, va, què més fem? Donar les gràcies. És molt important, igual que ens alimentem amb la nutrició, que heu dit que és un hàbit saludable i evidentment que ho és, també és molt important com ens alimentem a nivell mental, no? Llavors, al matí, hi ha qui diu que és molt sa llevar-se molt d'hora, jo això encara no ho he aconseguit, llevar-se a les 5 del matí, diuen que és bo llevar-se a les hores que surt el sol, no? Seguir una mica aquest cicle. Però sí que és cert que jo ara faig un altre tipus de rutina, però quan vaig escriure el llibre feia una rutina, doncs que era em llevava, feia una mica d'exercici, llegia, escrivia, escoltava o llegia alguna cosa interessant. És a dir, feia tot de coses que a mi em poguessin donar xispa, que em poguessin donar alegria, que em poguessin donar confiança en mi i ganes de fer coses. Si jo em llevo i el primer que faig, que és passar-me, sona el despertador i ens estem 15 minuts, mitja hora, una hora, jugant amb el despertador, ara sona el paro, ara sona el paro, ara sona el paro. Al final aconsegueixo llevar-me. Quin rotllo, quin no sé què. Com creieu que jo puc començar el dia? O quina seria la diferència entre començar el dia d'una manera o començar-la de l'altra? Llavors, us torno a dir el mateix, no? Prenguem consciència de com ens llevem
¿Y de qué hacemos con estas primeras horas? Evidentemente, ¿qué hacemos con todas las horas? No? Pero las primeras son muy importantes, porque tal como comencem el día, el nuestro día es anirà desenvolupant. Si yo me estic amb pocas ganas... No cambia de cuando trabajas o cuando te jubiles. Sí. Totalmente. Porque, claro, cuando trabajas... Rápida. Bueno, y después... es una opción, pero hay quien trabaja y tampoco fa esta opción. En esta vida todos son opciones. Y el que es tracta es de veure, yo os preguntaría es quina us és més útil. Per mi la paraula no és si us ajuda, si la sabeu o no la sabeu. És a dir, quina us és útil pel vostre dia a dia. Aquesta és la clau. Jo he intentat una calma ara. Sense pressa, sense... En cada moment de la nostra vida, sense despertador. Bueno, diuen, y realmente a vegades funciona, porque seguro que también lo heu experimentat tots, que amb aquest, si li, quan te'n vas a dormir, li dius, demà em llevo a les 7 del matí. O ho has provat el suficientment temps? No, perquè ja tinc el temps. Ah, veus, pues ja està. Això també és una bona opció, eh? Pero tinguem en cuenta això, que vull dir, tot és un entrenament. Per tant, és una manera de... Una altra cosa que ja n'hem parlat abans de l'humor és el somriure. És a dir, posem humor a les coses, posem somriure, perquè et poden passar mil i una històries. Pots tenir mil i un reptes. En lloc de problemes, si estàs dient reptes, a mi ja em dona com... Si jo parlo d'un problema és com algo que ja no puc solucionar, i quin rotllo, i ara com em poso a arreglar-ho, quina... Uf. En canvi, un repte és com, ostres, un repte, no? Pues, a veure, què puc fer per solucionar aquest repte? Per donar una sortida. Posem-li humor, perquè a vegades l'humor ens dona moltes pistes i ens dona moltes solucions. I la música, una altra de les coses és la música. La música algú té una frase de música? N'hi havia una, perquè l'altra se m'ha tallat. Ningú li ha sortit la frase de música? La música és l'art més directa, entra per l'oïda i va al cor. Jo no sé vosaltres, però a mi la música puc estar en un estat d'ànim una mica trist, una mica xof, perquè t'ha passat alguna cosa, i jo tinc una sèrie de cançons que me les enxufo i a vegades vaig pel carrer i penso. I el que diguin els altres, doncs, és igual. Evidentment no estic tot el camí fent així, però sí que de tant en tant ho faig, perquè a mi això em dona força, no? Us animo que tingueu la vostra pròpia música i la tingueu a mà. Música per quan necessiteu estar relax, música per quan us necessiteu activar. Hi ha músiques per tot. Llavors, aprofitem la música. La tenim, també. És gratuïta, és com les paraules, la tenim a tot arreu, no? Doncs posem aquesta música a la nostra vida. Posem color, posem música. Aquest... No sé si l'heu llegit alguna vegada, si el voleu llegir, del somriure. Normalment quan donem un somriure ens torna un somriure, quan donem un bon dia ens torna un bon dia. En canvi, si donem un ah, què ens torna? Un ah. Vull dir, siguem amables amb nosaltres mateixos i siguem amables amb tothom. Una altra de les coses molt importants que ha sortit per aquí, algú que ho feia al dematí, és una de les coses, veus, en la meva rutina, una de les coses que feia també era el de donar les gràcies cada dematí. També hi ha, també és recomanable fer una rutina per anar-te'n a dormir, cadascú que trilla que li va més bé. El que sí és cert que a mi últimament m'està gustant, però us animo que us desconnecteu de mòbils, de teles, una estoneta abans, perquè si no... I de coses que us generin estrès. Vull dir, busqueu coses que us vagin.
posant en ones més...